Mandonguilles de carbassa sense fregir. Necessitarem mig quilo de carbassa neta ben madura, una ceba petita, un ou, 30 grams de formatge ratllat, pa ratllat, flocs de patata, sal i herbes al gust. Tallarem la carbassa i la ceba a trossos ben petits. Posarem oli en una cassola a foc viu i afegirem la carbassa i la ceba. Ho farem coure a foc viu durant uns 5 minuts, remenant constantment. Afegirem una mica de sal i molt poqueta aigua, taparem i deixarem coure uns 10 minuts més. Quan la carbassa ja estigui cuita, la traurem del foc i l'aixafarem amb una cullera o una forquilla. Afegirem l'ou, el formatge, 2 cullerades de pa ratllat, romaní tallat ben petitó, una mica de curri i ho remenarem tot plegat. Anirem afegint flocs de patata fins que la massa ens tingui una consistència adequada per fer les mandonguilles. No ha de quedar enganxosa. Prepararem les mandonguilles i les passarem per pa ratllat. També les podem fer farcides amb daus de formatge o trossets de pernil. Les farem coure al forn ventilat a uns 200 graus centígrads durant uns 20 minuts, fins que estiguin torradetes. Ja em direu si us agrada la recepta i no us oblideu de subscriure's al canal si encara no ho heu fet. Adéu i fins aviat!